I ara és moment de parlar amb una de les nostres col·laboradores habituals, la Marta Domènech. Ella és la responsable d'Europe Direct Tarragona i avui parlarem sobre l'acord a què ha arribat el Parlament Europeu per tal de protegir millor els compradors en línia i els consumidors vulnerables. També ens farà arribar les últimes notícies, les darreres novetats de la Comissió Europea. Benvinguda a Carrer Major. Molt bona tarda. Marta, avui venim carregades de contingut, eh? Doncs sí, venim carregades perquè el Parlament Europeu ha tret un parell de temes que ens han interessat molt. A més, demà també serà notícia la conferència sobre el futur d'Europa. I a més, aquesta setmana s'ha reunit la comissió, el col·legi de comissaris de la comissió, és a dir, tots els comissaris amb la seva presidenta Ursula von der Leyen. I, per tant, han sortit molts temes interessants i molts d'ells que afecten directament a la ciutadania. Clar, interessant aquest acord, no?, per actualitzar les normes que la Unió Europea ha fet per protegir millor els compradors en línia. Jo et comentava, especialment ens interessa en aquestes festes, en aquest punt de l'any en què realment no parem de comprar en línia, no? Doncs sí, han arribat a un acord al Parlament Europeu i al Consell Europeu. Recordem que el Consell Europeu és allà on es reuneixen els caps d'estat. L'acord aquest, però, encara no el veurem efectiu en aquestes festes de Nadal, en les properes compres. Però, de fet, és des de fa ja molts anys que la Unió Europea treballa sobre aquest tema. Jo recordo que al començament compraves en línia i no tenies cap tipus de dret, no podies tornar-ho, t'arribava defectuós i t'ho havies de quedar. Ara hi ha tota una sèrie de situacions i que el consumidor doncs està protegit davant d'elles i que pot reclamar. Normalment sempre que es fa a través de les agències nacionals i en el nostre cas a través de l'Oficina del Consumidor de la Generalitat o la pròpia de l'Ajuntament que puguem tenir. És que les dades del 2021 ens diuen que el 73% dels consumidors van comprar productes en línia. Això... Tots sabem que a partir de la pandèmia va haver-hi un salt sideral, no? Si abans és això que deies, primer feia com cosa, ai, no sé si quan vagi a l'aeroport em trobaré el bitllet o no. Ostres, no sé si aquesta cosa, no? Ja cada cop que el preu era més elevat del producte, però hem anat perdent la por. I aleshores la compra en línia avui dia és una realitat. I aquest, no? Aquest 73% és que és una xifra elevada. Elevadíssima, tot i que em costa molt dir que sigui la millor forma de compra que tenim. Crec que, malgrat això i malgrat que se fan avenços per tal de protegir els consumidors, crec que la nostra obligació és posar en vàlua també el comerç que tenim de proximitat, el nostre comerç de les nostres ciutats. Jo he estat fora per qüestions de feina i és que ciutat a la que vagis hi ha moltíssims locals buits en venda o en lloguer i fa molta pena. Per tant, és veritat que estem cada cop més protegits, encara ho estarem més en les properes setmanes i mesos. Veurem com es concreta aquest acord i de quina manera es transposa això a la legislació nacional. Però també des d'aquí defensar aquest petit comerç que justament ara, davant de les festes de Nadal, ho necessita. Exacte, Carrer Major, no? Aquesta proximitat, aquest quilòmetre zero, amb tantes seccions, no?, que hi fem bandera, amb aquests podcasts de venedors, productors, de veïns del Camp de Tarragona. Estem ara parlant d'aquest acord, no és que fem bandera que realment les compres han de ser en línia. Tots sabem que vivim una realitat dual i que estem tenint camins paral·lels. El producte de proximitat, imprescindible, mantenir el nostre teixit econòmic i, bueno, doncs, la Unió Europea, doncs, el Parlament Europeu ha considerat, no?, que calia protegir encara més aquests drets del consumidor. Parla'ns una mica d'aquesta eliminació de productes, no sé, que, com es diu, de mercaderies perilloses que es podien comprar en línia. Doncs encara no sabem ben bé com es materialitzarà. Ja t'he dit que haurem d'esperar els acords de les properes setmanes o mesos. Però és que fins ara tu pots comprar qualsevol component que t'ajudi a fabricar una bomba, un artefacte. Per tant, tot això s'haurà de regular de forma que es protegeixi més a la ciutadania, als consumidors, però a la ciutadania en general. I productes també nocius per la salut, no només bombes, sinó algun tipus de producte que és un pseudomedicament, productes que combinats amb d'altres poden ocasionar
greus problemes a la salut. Tot això és el que veurem com s'anirà concretant. Però ja et dic, més val que ens esperem una miqueta en aquest sentit, perquè encara poden canviar les coses i haurem d'esperar a veure quins són els acords finals. De fet, així com a cloent de l'article que estava disponible, que hem fet un cop d'ull, no?, per preparar doncs, aquesta petita notícia, és que, clar, hi ha un estalvi, com tu dius, en danys sanitaris, no? Perquè gràcies a aquesta protecció, a aquest acord d'actualització de la normativa, fa que a la llarga hi hagi un estalvi que ara és una despesa en salut, no? Explica una miqueta, perquè clar, realment... Clar, és que quan pensem en compra en línia, se'ns en va el cap a roba, a sabates, a potser menjar o aparells electrònics, però hi ha un mercat molt important, com et deia, de productes relacionats amb la salut, amb la nutrició, amb tots aquests tipus de productes que es prenen els esportistes. Per tant, poden provocar, ja no a llarg termini, sinó a curt i mig termini, molts danys i, per tant, això s'ha de controlar molt bé. D'on venen? Si han passat els controls sanitaris i de quina manera es venen. Bé, jo ho diré, encara que encara no es pugui avançar del tot, però les xifres que estaven damunt la taula és que aquests accidents previsibles estan valorats en 11.500 milions d'euros l'any i el cost en atenció mèdica en 6.700 milions d'euros l'any. Vull dir que no és virolla, que són molts diners, no? Sí, són molts diners. El que passa és que nosaltres mai donem aquestes xifres perquè ens costa tant parlar de 11.000 milions d'euros. A què representa? No? Això ens costa molt. Ens estimem més sempre explicar el que t'afecta més directament, no? I és els perjudicis que pots tenir de comprar productes que no hagin passat per un control. Hem de dir que en quant a nivell medicinal i en quant a nivell alimentari, la legislació europea és probablement la més estricta de tot el món, molt per davant de països avançats com els Estats Units, per exemple. Per tant, és molt important que siguem treballant en aquest sentit. Molt bé. Passem pàgina i ja hem fet aquesta petita puntualització. I comentaves que demà, dia 2 de desembre, hi ha aquesta conferència sobre el futur d'Europa. De què es tracta? Què es parlarà? Què s'explicarà? Doncs la conferència sobre el futur d'Europa es va fer al llarg de tot un any. Es va tancar el maig passat amb una sèrie de conclusions. És una conferència que podríem dir que és l'enquesta o el procés participatiu, més que enquesta, el procés participatiu més gran fet mai, on hi han pogut participar pràcticament els 500 milions d'europeus i europees. La van convocar les tres institucions principals de la Unió Europea, la Comissió, el Parlament i el Consell. I com et deia, després de tot un any de tenir una web oberta on tothom podia fer les seves aportacions en qualsevol llengua, també les van poder fer en llengua catalana, d'organitzar-se en el territori activitats per tal de treure conclusions i fer aportacions en aquesta pàgina web, es va fer com un buidat de totes les propostes i es va portar a aprovació del Parlament Europeu el passat 9 de maig, el Dia d'Europa. En els darrers mesos, aquestes tres institucions, Consell, Parlament i Comissió, han treballat per tal de fer efectiu el seu compromís i respondre a les propostes de la ciutadania. És veritat que a la conferència ja estaven tots els europarlamentaris, però d'alguna manera també hi havia reflectida l'opinió de tota la ciutadania. Per tant, de les 49 propostes que la conferència va aprovar i que inclouen més de 300 mesures per fer-les efectives, a partir de demà, dia 2, es presentaran en el Parlament Europeu i es farà davant d'una selecció de persones, de ciutadans i ciutadanes que han participat d'aquesta conferència. De fet, es van fer diferents diàlegs monotemàtics en els quals a l'atzar es van escollir ciutadans i ciutadanes europees perquè hi participessin. I en el cas nostre, a Tarragona, tenim una persona de Roda de Barà i una altra, crec que era de Reus, que totes dues jubilades, que van contactar amb ells, van accedir a participar-hi i van poder viatjar, una va ser a Dublín i l'altra a Múnic, per tal de participar d'aquests diàlegs. Doncs de totes aquestes conclusions, aquestes 49 propostes i 300 mesures concretes, demà
dia 2 es faran públiques en el Parlament Europeu davant d'una selecció d'aquesta ciutadania que ha participat de la conferència, que nosaltres anomenem, així com a més curt, la COFE. La COFE, que deies que es podrà seguir en línia i és obert a tot ciutadà que vulgui ser-hi, després sí, no sé si després les... ho pengen. Sí, sí. Tot el que es fa en el Parlament Europeu es pot seguir en línia, com, per exemple, les sessions que hi ha en el Parlament de Catalunya. A través de les xarxes socials podem accedir en els diferents links i, si no, a través de la seva pàgina web. I podries fer com un mini resum d'aquestes, no? Deies que són aportacions de tot ciutadà que volia doncs, entrar en aquests panells, no? I dir la seva. Què podries dir una miqueta? Se sap inclús a nivell, no sé si pot ser estat espanyol o a nivell Catalunya, tota aquesta informació està buidada i sapiguda així com per països? O... No, pot ser? No, no? No la tenim, o sigui, és centralitzada, és informació a nivell de tota Europa. És una, no és una activitat que es fes a nivell regional i després les conclusions es portessin a Brussel·les, sinó que va ser una activitat oberta a la vegada a tota la ciutadania. Per tant, els resultats són globals. Són, de fet, mesures que ens afecten a tots. Bueno, doncs demà en sabrem les conclusions. I et puc avançar que tindrà que veure amb el tema del pilar social europeu, amb els drets de la ciutadania, amb temes relacionats amb l'energia i també amb els drets que tenim davant d'aquest augment desmesurat energètic. Temes relacionats amb el medi ambient, amb la sostenibilitat, amb l'entorn digital, tots aquests seran els temes que segurament que sortiran demà en aquesta acció que tindrà lloc a Brussel·les. Marta, tenim 2 minuts i hem de triar quin és el tema més rellevant de tots els que teníem preparats per comentar, no? Doncs alguna d'aquestes, d'un d'aquests debats de la Comissió Europea, no? que han tingut lloc aquesta setmana, referents a potser a l'economia circular. No sé si em vols destacar algun allò. Sí, jo ho faria molt ràpidament i, per tant, diria que aquesta setmana la Comissió Europea s'ha reunit per debatre, perdoneu, com has dit tu, sobre l'economia circular. Ha parlat dels bioplàstics, de l'embalatge, de la certificació de l'eliminació de carboni, que és molt important. Si no podem certificar que el carboni s'està eliminant, difícilment podrem assolir els objectius. La idea és que el 2030 tots els envasos que es produeixin a Europa siguin reciclables i, per tant, potenciar la reutilització i la recàrrega. Tornar amb allò que feien els nostres avis, d'anar amb un cistell, amb uns envasos que retornàvem a la bodega i que ens els canviaven. Jo ho he fet, anar a buscar l'aigua en gas, anar a buscar la gasosa i que després recollies un altre, o el sifón, no? Que anaves a catar. Encara es fa. Però es fa molt poc, es fa molt poc. Encara llencem. De fet, el contenidor groc és el que abans s'omple. Cada dia, en una llar de 4 persones, és molt fàcil que cada dia s'ompli una bossa sencera de plàstics i molt més difícil d'orgànica, per exemple. Per tant, el 2030 hem de fer que tots els envasos siguin reciclables i, per tant, és molt important també aquí el paper dels dissenyadors. S'han de dissenyar productes que es puguin reutilitzar i reciclar correctament. I, a més, la comissió també m'agradaria destacar que ha parlat de l'estratègia de salut global, que presenta tres prioritats: la millora de la salut i el benestar de les persones al llarg de tota la seva vida. Cada vegada la població s'està fent més gran, les nostres expectatives de vida s'allarga i, per tant, hem de vetllar perquè aquesta sigui amb una bona qualitat de vida. Reforçar els sistemes sanitaris i avançar en la cobertura sanitària universal. No tothom està com nosaltres, hi ha països que no té aquesta cobertura universal que potser sí que tenim nosaltres a casa nostra. I lluitar contra les amenaces per la salut. Això és que no ens tornem a trobar en una situació com la de la Covid en la que no estàvem prou preparats per enfrontar-nos. I a més, ja per acabar, m'agradaria també parlar d'un tema que potser en un altre programa podríem ampliar-ho més, que és el tema d'Hongria. La comissió ha considerat que Hongria no ha progressat en les seves reformes per assolir fites essencials relacionades amb els drets, amb els drets fonamentals de la seva ciutadania. I, per tant, no rebran per ara aquests fons de recuperació i resiliència que sí que estem rebent nosaltres, els famosos fons Next Generation. I cap pagament de fons europeus es farà en els propers mesos mentre Hongria no accepti aquesta Carta Europea dels Drets Fonamentals.
Doncs ho deixem per un altre programa que ho puguem explicar més tranquil·lament i abastament. Marta Domènech, responsable d'Europe Direct Tarragona, gràcies per haver-nos acompanyat un dia més, com cada 15 dies aquí a Carrer Major. Fins la propera. Fins la propera, gràcies.